Aquest ascensor que comunica el carrer de Lisboa amb la Rambla del Carmel és un dels elements de mobilitat vertical més utilitzats a Horta-Guinardó. A tot el districte hi ha 43 escales mecàniques, 9 ascensors verticals i 3 dels 4 d'inclinats existents a la ciutat. Han tingut més d'11 milions d'usuaris durant el 2017. Tenim barris molt envellits, no? Alguns d'ells, doncs, fins i tot tenim el barri més envellit de Barcelona, combinat, no? amb fortes pendents, perquè no només tenim les pendents, diguem, dels barris que estan a l'entorn dels Tres Turons, sinó també, no? dels que s'endinsen a Collserola. L'Ajuntament gasta 1,5 milions d'euros anuals en el manteniment d'escales mecàniques i ascensors, 450.000 dels quals a Horta-Guinardó. Aquí hi entren accions preventives, la neteja diària o les revisions més a fons que es fan semestralment. Pel consistori, el benefici social que suposa és molt més gran que el cost econòmic. Comporta, diguem-ne, en molts casos, accessos a CAPs, accessos a hospitals, no? que d'una altra forma serien difícils, però també la comunicació entre barris, i això vol dir que els comerços entre barris també es veuen diguem-ne, beneficiats. Per això la idea és continuar construint ascensors i escales mecàniques seguint aquesta lògica. Ja han començat les obres en aquest tram de la Font d'en Fargues que connecta amb diverses escoles i en breu s'iniciaran els treballs en aquest pas de la Teixonera que comunica amb el centre cívic del barri.